I els nens, fins als 5 o 6 anys, no tenen la base d'un llenguatge de l'adult en quant a vocabulari, formació de frases complexes, relats d'històries, conceptes de temps, espai, etc. Per exemple, demanar a una criatura de 2 anys que es mantingui quieta és anar en contra del seu determinisme biològic, del seu moment evolutiu, ja que en aquesta etapa l'incita a moure's, a explorar infinitats de coses de l'entorn perquè està motivada a estar descobrint tot allò que l'envolta. Doncs així, imagineu-vos que confós deu ser per un nen o nena d'aquesta edat ser castigat o castigada per alguna cosa per la qual està programat o programada per fer. S'enfronten a un dilema real, a nivell subconscient. Faig cas a la meva mare, al pare, mestre, o al meu instint biològic de desenvolupar la meva autonomia? Els infants estan constantment experimentant amb les preguntes qui sóc, què funciona, què no funciona. Aquesta experimentació per aconseguir la individualització és contínua en les criatures. Així doncs, si no ho entens com una necessitat evolutiva, és possible que t'ho prenguis com a quelcom personal i entris en una lluita de poders. Recordo que els nens i les nenes no estan sent desafiants, sinó que estan provant, experimentant amb l'entorn i amb les reaccions dels adults. Per tant, a vegades ens comuniquem de manera poc efectiva amb els petits i petites. Així doncs us preguntareu, com comunicar per connectar amb els infants? Bé, doncs primer hem d'assegurar-nos que el nen o nena rep el missatge des del respecte. L'infant ha de sentir que se'l vol escoltar i parlar amb ell, que responen a les seves preguntes i inquietuds. Així és com la nena o el nen va percebent, assimilant i aprenent que comunicar és útil, que pot establir relacions socials, que satisfà necessitats bàsiques, etc. En lloc de dir al nen o nena el que ha de fer contínuament, busca maneres d'involucrar-lo o involucrar-la en la decisió, de manera que ell o ella adquireixi un sentit del propi poder i autonomia. També podem donar una opció de col·laboració. Si els demanem col·laboració, veuran que els tenim en compte i se sentiran que pertanyen. Evitar cridar o fer sermons, parlar de manera respectuosa i efectiva, mostrar empatia cap al nen o nena, cal que minimitzem també les paraules i maximitzem les nostres accions. Som els seus models. Els nens i les nenes ens aprenen pel que fem i no tant pel que diem. En conclusió, fes que el missatge que vols donar a la criatura l'involucri en les experiències que donen oportunitat per resoldre problemes. Evita culpar, utilitzar qualificatius, amenaces, advertències, comparacions, sarcasmes, etc. Simplement descriu el que veus, el problema. Per exemple, he vist que s'ha empès a un company. Dóna la informació. Si ens empenyem, molesta i ens podem fer mal. I digue-ho clar i ferm, amb respecte. Ens cuidem i ens respectem. També hem d'evitar el no. Un exemple posat en situació de casa. Si saltes al sofà, el faràs malbé. Ara cal baixar. Si et ve de gust saltar, podem anar al parc o saltar al matalàs, si ho permeteu, com a família. Bé, doncs, si voleu saber-ne més, podeu realitzar el curs d'Educant Positiu a l'aula a través de l'escola online Desig d'Aprendre. És un curs reconegut per tot l'Estat, dona punts i mèrits i consta de 30 hores i és totalment online. Durant aquestes 3 setmanes que dura el curs jo us vaig fent un seguiment d'aquest i bé, està adreçat tant a mestres infantil com a mestres de primària i espero que us animeu, ja que un canvi de mirada és necessari. Penso que és important anar cap a una educació respectuosa però sense arribar a la permissivitat. La disciplina positiva troba l'equilibri entre l'amabilitat, que no té res a veure amb permissivitat, i la fermesa, ja que és molt necessari establir límits als infants, però des d'un punt respectuós. Totes aquestes eines i estratègies us les donaré en la formació online. I bé, per altra banda, si no ets docent, també tinc un curs enfocat a famílies que està disponible a la meva web, a la pestanya Cursos. Gràcies!